dia de les jornades, la idea era anar-nos acostant cap al present. Llavors ahir vam deixar amb el Seno, Puig Elies i tota la pesca, i avui, el segon dia de les jornades, la idea és parlar una mica de la transició, que va passar durant el franquisme de transició, no? Anar-nos acostant, i després parlarem breument d'un parell d'experiències que neixen en el marc dels 70, i llavors ja parlarem de dues experiències actuals, que són la Pinya i Arcàdia, que veurem després, i que avui pot ser també un bon dia per preguntes, reflexions, també compartir experiències aquí dels companys, si voleu, i fer una mica nostra també perquè puguem reflexionar sobre el sentit de la pedagogia llibertària. La primera xerrada ponència serà una conversa entre la Valèria, que ja la coneixeu d'ahir, i el Manel Caïsa, que és un històric del moviment llibertari, una institució, ha tingut publicacions, ha fet biografies sobre militants, sempre publicacions sobre el local, crec, no? I buscant aquesta història de l'anarquisme que ens ajuda a comprendre doncs, tot el que ha significat, i que estem molt contents doncs, de que vingui, perquè és una persona que ha fet innumerables xerrades, que ha participat d'ateneus, de moviments, i per tant que avui vingui també ens ajudarà a entendre molt més doncs, que és el moviment llibertari, i que ens pot aportar també en termes pedagògics. Així que us deixo amb ells i després continuem. Hola, otra vez. Y pues, si ayer dejamos un poco el discurso sobre la revolución que hubo durante la Guerra Civil, tanto a nivel pedagógico como a nivel económico, sin entrar en los detalles de la guerra que conocemos, el desenlace que tuvo, pues solo quería citar un poco la internacionalidad que adquirió el conflicto de la Guerra Civil, ¿no? Llegando a formarse los dos bandos y llegando a ser España el terreno de ensayo para la Segunda Guerra Mundial, ¿no? Por un lado Alemania e Italia que apoyan a las tropas de Franco y por el otro lado el pacto de no intervención y solo la Unión Soviética que abastecerá de ayudará con armas a la República. Pero esta ayuda querrá decir también que irá perdiendo fuerza la revolución, ¿no? Hasta los hechos de mayo de 37 y se antepuso la guerra a la revolución, también a causa de estas intervenciones internacionales y entonces que el conflicto se convirtiera en algo más grande. En el 39, como sabemos, entraron las tropas franquistas en Cataluña también, y centenares de millares de personas se dirigieron hacia el exilio en Francia, andando o como pudieron. Y desde ahí pues, se desencadena la represión, que ya se sabía desde las otras regiones, que fue brutal, con toda persona que hubiera tenido algo que ver con la República o la reorganización de la sociedad en la parte que, donde no había ganado el alzamiento militar. Pues el exilio en Francia quiere decir pues las personas que huyen de España se esperaban una acogida muy diferente de la que reciben porque acaban en campos de concentración en las playas francesas en enero de 39, sin techos ni baños, o sea, en condiciones terribles, y tenemos noticias un poco de testimonios de cómo los policías franceses esperaban que en estas condiciones tan terribles pues la gente fuera luchando y para sobrevivir, y en cambio pues ahí también hubo muestras de solidaridad, de compartir todo lo que tenían, o sea que de alguna forma se llevaban de aquí la manera de vivir que habían intentado poner en práctica, ¿no? Ya están los campos de concentración en situaciones muy difíciles, pues consiguieron poner en práctica otra manera de vivir. Tenemos los recuerdos siempre de Diego Camacho, de Abel Paz, que comentábamos ayer, y de muchos otros militantes que recuerdan estos días difíciles. Por otro lado, también sabemos que las escuelas que se habían luego
movido de las ciudades para evitar los bombardeos, pues estaban, se habían creado unas colonias para niños que también intentaron pasarse a Francia y al extranjero, pero también encontraron las dificultades que no había manera de acoger una colonia entera de niños, o sea, como ya estaban organizados. Y entonces, donde encontraban acogida era repartiendo los niños en familia, y sabemos de maestras y maestros que intentaban mantener el grupo unido, que no hubo manera, ¿no? Por ejemplo, la mujer de Puncherías, que había montado una colonia que se llamaba Mont-Nou, justamente siempre para pensar la idea del nuevo mundo que tenía, en los Pirineos, que justamente fuimos a buscar con el Manel hace años donde estaba. Pues pasan a la frontera, pero no, ahí también vamos, bien, se reparten los niños en familias. Está Emma Goldman, por ejemplo, que citamos ayer también, que desde Inglaterra intentaba ayudar para que se pudieran colocar estos niños en grupo, dado que ya estaban, se conocían entre ellos, y ella misma dice que no hay sitio en la sociedad capitalista para este tipo de organización. Volviendo a España, en cambio, pues se desencadena la represión, y uno de los colectivos que más sufre esta represión es justamente el colectivo de los maestros, que sabemos, bueno, que habían pasado a depender del CENU aquí en Cataluña, entonces fue entre los más represaliados. Y no solo eran represaliados por haber participado en las instituciones revolucionarias, sino también simplemente por ser hombres de cultura, o sea, que se consideraba simplemente la cultura algo que había que suprimir, ¿no? Y le dejo la palabra un poco al Manel para que... Vale, bueno, gracias por haberme convidado. Bé, yo lo que centraría, ya que es parla del movimiento libertario, durant el franquisme, o una bona part del franquisme, el moviment llibertari en el tema pedagògic desapareix de la península ibèrica, o és molt reprimit. Tenim que tindre en compte la política del general Mola, és hay que acabar con la cultura obrera. Acabar con la cultura obrera representava, havia que acabar amb tot el que signifiqués els Ateneus, i tot el que comportés el coneixement des de la base, no? Per això que represento l'Ateneu Enciclopèdic, per això anem creant l'Ateneu Enciclopèdic, perquè representava la pedagogia del moviment obrer, representava creat per l'Airet i altres, no? Representava aquest tipus de coneixement, no? I bueno, i la universitat forma part també de, o almenys en aquell moment, el SEMO forma part de d'aquest coneixement, no? Hay que acabar con la cultura, i no solament hi ha un dit del general Mola que li diuen que s'havia posellat al maestro d'un poble d'Aragó, que era falangista, però era maestro, no? Pues entonces bien fusilado está, no? O sea, qualsevol que estigués, encara que fos falangista, si era mestre, si se'l carregaven, ben fusilat estava, no? Havia que acabar en la cultura, no? D'alguna manera. I això és el que va practicar pràcticament el franquisme durant tot aquest període, no? Jo el que he portat aquí és una mica la gent que té que fugir. Ella ha parlat del CENU. El CENU a Catalunya era, no sé, 2.000, no s'hi comptat, però era aproximadament 2.000 professors. Tota Catalunya, tots aquells que no van poder fugir, aquells que no van poder desenvolupar la seva tasca, més a partir del 39 ja s'ha acabat, no? La pedagogia va passar a mans una altra vegada del clero o de la falange directament, no? En la qual cosa la gent nostra va tindre que fugir a l'exili, no? Per exemple, hi ha diversos casos, per exemple, m'agradaria explicar el de Violeta Fernández, que és la companya d'Aurelio Fernández, que és un dels solidaris i és un dels personatges importants, molt amic de García Oliver i de Durruti i companyia. Aquesta era, Violeta Fernández era la seva companya i era una professora del CENU, que arriba un moment donat que, degut als bombardejos que hi havia a Barcelona, té que fugir. Li demanen que pugi. En un grapat de nens, amb 80 o 90 nens i una cuinera, se'n van al nord de França,
per continuar allí, bueno, l'educació d'aquells nens espanyols, no? Catalans en aquest cas. En aquell poblet on van primer, en el primer moment, això és l'any 38, en el primer moment que arriben a França, la desconfiança del poble és en majúscula, no? Bueno, espanyols, sembla algú, en aquell moment era classe inferior, un espanyol en un francès, el que fos, la consideració aquesta. Però quan l'alcalde es dona compte de la pedagogia que estaven aplicant aquella professora, llavors demana que tots els nens d'aquell poblet vagin a l'escola dels espanyols. O sigui, això va passar al final del 38, l'alcalde d'aquell poblet a sobre de París, ara no recordo el nom exactament, pot averiguar en un llibre, està de dada, però no recordo, passen aquestes coses, no? Com és que una pedagoga, una persona del SEM, a la qual ja el Puig Elias diu que era un portento d'organització, no sé fins a quin punt, no tenim més informació d'això, però que era un portento, tenia una capacitat organitzativa bestial, no? El que sembla, segons compta el Puig Elias. Però bueno, la qüestió és que dona aquesta petita història, no? Després ella va marxar a Mèxic i va estar durant un temps, va poder marxar a Mèxic amb el seu company, en l'últim vaixell, ja en l'Ipanema ja havia deixat de funcionar i marxa en l'últim moment en un vaixell pagat per jueus americans que anava cap a Mèxic, no? Bueno, cap a Nova York i després ells a Mèxic, els jueus anava en el Bukowski, crec que anava en Charles Bukowski, que era petit, anava en el mateix vaixell que era jueu, la gent que anava fugint d'Europa. No? Hi ha molts casos d'aquests en la pedagogia del moviment llibertari que són molt dignes de resseguir i que s'han quedat molt apagats, no? Com, jo què sé... Parlàvem també del maestro que mandava un punto a García Lorca, no? Me contaves tú. Sí, bueno, cosa que siempre conoce la historia de García Lorca, pero me comentaba él que iban buscando sobre todo el maestro que iba con él, ¿no? Y que era un personaje, Dioscoro Galindo se llamaba, y que también bueno, se ha quedado olvidado. Sí. ¿No? Bueno, siempre es parla del maestro, pero es parla en referencia siempre a Lorca. Hoy en día es parla de Lorca más que del maestro, y de los dos, habían dos, de aquellos de los toros, dos... com es llama esto? Sí. Bueno, que anaven amb ell, no? Que es van carregar, no? Però veu que realment el que li tenien sanya en aquella quadrilla per carregar-se era el mestre. El mestre que era un home que donava molta cultura a tota aquella comarca, no? En què realment per ell anaven, no? Federico García Lorca sembla ser que era una pugna entre dues famílies falangistes que no es podien veure. Per això es van carregar Federico. No se'l carreguen perquè era ni gay, ni... No se'l carreguen perquè allí n'hi ha una... En aquell moment a Granada n'hi ha una tendència i una pugna entre dues famílies falangistes i, bueno, això sembla ser, eh? L'última versió que n'hi ha, no la conta ni el Gibson ni l'Antonina Rodrigo, esta, però sembla que ara volta aquesta versió que parla en aquest sentit sobre Federico. Jo volia parlar de... Hi ha alguna altra figura de... En Carrizetti, per exemple, la pedagogia llibertària no comença simplement en el seno dels anys 30, sinó que ja té una tradició, per exemple, Sabadell. Sabadell és un espai increïble. Quan parlen... 170, recordo que ve anat amb un company de Sabadell per donar una volta a Sabadell i tot el centre, al costat de l'Ajuntament, tot era propietat de la CNT. Tot era que havia estat expropiat, bueno, la propietat ha anat i ha vingut i ha fet això, no? Però era impressionant, no? El que tenien allí, en tot el centre de Sabadell, era propietat de la CNT. Però escarbant una mica més, allí hi havia una escola d'un
crec que era argentí, Edgar Rizzetti, que és el que va fer la pedagogia en el grup aquell. Bueno, ara se me va. Bueno, havíem fet una sèrie d'activitats, una sèrie de, bueno, d'introducció a la pedagogia llibertària en aquell camp, que portava el naturisme, portava en aquell moment a Sabadell, estava pràcticament al costat del camp, no? Bueno, aquí també és, però no sé, no havia gaire, no havia gaire urbanització encara, no? I llavors les fonts naturals d'aigua i tot això era sovint, i era el que practicaven en general tots els grups, sobretot els llibertaris, que tenien molt culte a la naturalesa i molt culte al cos i molt en aquest sentit, no? I bueno, Edgar Rizzetti és un dels professors que, bueno, que a Sabadell va estar fins a l'últim moment durant la Guerra Civil, i després va tindre que, bueno, fugir del seu país, que era l'Argentina, i el seu fill va ser un dels represaliats bueno, encara és un dels desapareguts bueno, dels niños de la Plaza de Mayo, no? En fi, bueno, és el pare, no? El pare d'un dels fills de tot això. No? També hi ha un altre personatge que era record, i així ho té pronto, el Xena, que era també era del Zeno, que també va tindre que exiliar-se, era un home de la falla, un home d'Hospitalet, que tenia una, bueno, que estava des de l'Ateneo, des de l'Ateneo d'Hospitalet donaven classes a, bueno, fent pedagogia, fent els cursos del Zeno, o com també un altre dels més importants és l'Alberto Carcí, que aquest sí que valdria la pena que algú algun dia faci alguna recerca. Era un dels geòlegs més importants que ha tingut aquest país, un geòleg que era capaç de, bueno, de ser cridat per qualsevol capitalista del seu moment. Albert Carcí va ser... Carcí, C o G? Carcí. Carcí, Carcí. C-A-R-S-I. Albert Carcí. La calle, crec que es deia, de segon. Estava, la seva companya era la germana del Blasco Ibáñez, Pilar Blasco Ibáñez. El Carcí era un home d'idealistes pràctics, no sé si heu sentit parlar dels idealistes pràctics, en el qual estava Martí Ibáñez i tota aquesta gent, Ruxetti, idealistes pràctics, una mica un grup intel·lectual molt interessant, que cal també estudiar-lo, no? Però els Brats Carcí tenien una escola en la qual participava ell, que era l'Escola Làbora a Barcelona, de la qual un dels alumnes va ser el Pons Prades. El Pons Prades, sempre Eduard Pons Prades, que era va ser un guerriller durant l'època dels guerrillers, durant la Segona Guerra Mundial i després, ell parlava, inclús algun cop, el Carcí, no sé si tenia alguna connotació jueva o algo, segurament va ser jueu, o havia estat jueu, o tenia algo referent, que els alemans a França anaven a per ell, no? I va poder-lo salvar en una d'aquestes, bueno, aquestes guerrilles que tenien en aquell moment a la guerrilla de la Segona Guerra Mundial. Albert Carcí és un personatge que tota la documentació que hi ha infinitat d'articles, sobretot en la premsa de l'exili. La premsa de l'exili, tot i que va haver un moment que està molt descartada i molt manusejada, és una premsa a partir de molt en compte i per estudiar-la a fons, perquè és el moment en què el moviment llibertari, una vegada es posiciona una mica a França, ja que deixen enrere tots aquests anys de lluita que han portat la gran majoria d'ells, o sigui, els 3 anys de guerra aquí, els 4 o 5 de la Segona Guerra Mundial, quasi tots ells amb les armes a la mà, per exemple, la Sara Berenguer, una poetessa acollonant llibertària, que ja el 45 va per el massís central amb la metralladora, no? Que era d'aquí, de la Barceloneta, no? Del Poble Sec, que era. Sí, estava de Girona. Bueno, és que jo sigui que ho he format el Poble Sec.
Bé, tota aquesta gent, ja una vegada s'assenten una mica, ja comencen a tindre una vida una mica més normal en un poblet o el que sigui, voltant de Toulouse, voltant de Bessèrio, voltant de Perpinyà, inclús a París, comencen a editar una sèrie de documents, una sèrie de premsa, per exemple, primer comencen en el combat sindicalista, que és el que recullen, que passa a ser el combat, que és la, el combat és la, el primer full de combat de la, dels maquis francesos, però després se'l queden els espanyols. Continuen la capçalera, la continua el moviment llibertari, el combat passa a ser el combat sindicalista. Però agafen el primer combat, el que està escrit per Camus i tota aquesta gent que està a la resistència del camí, i després passa a ser dels llibertaris espanyols. Bé, ells comencen a primer la reivindicació de sempre, primer el primer és el tema del contacte, de buscar el lligam, de trobar-se la gent, perquè tot això passa, en aquell moment no havia allò que tenim ara, però allò de creuar les dades per trobar-se uns que estan al Mauhausen, això sí, parlant ja del, a partir del 40 i pico, 45 més que res, quan acaba, quan més o menys ja els alemanys ja estan fora de França, 44, 45, comencen això, no? Però després comencen altres capçaleres de diaris, com és la Soli, com és el CNT, com és el Suplemento Literario, com és, s'interessen per la cultura i moltíssim, no? El Suplemento Literario de la revista de Solidaritat Obrera, Umbral, tots aquests títols ens reprenen, però sempre en l'objectiu d'autoeducar-se, o sigui, intenten de nou formar-se, no? Ja, és un altre context, no? Però quan un agafa aquesta premsa, troba que està ple de documents, jo què sé, volen reprendre la cultura espanyola que porten a dintre, espanyola principalment, i catalana, no? Estan les dues allí, perquè n'hi ha els catalans que tenen el sentiment en el, jo què sé, en Igualada i el seu voltant, i altres que tenen, estan en Conamuno, no? O com Quevedo, no? Està tot això queda plasmat en la premsa que es comença a fer dia a dia. Y hablando de prensa, perdón, se me ocurre el objeto de la máquina de escribir, que por ejemplo en España durante la represión, pues siempre en los libros de Abel Paz recuerda cómo alguien que se había quedado con una máquina de escribir, pues va tirando las piezas una a una por el váter para que no le encuentren la máquina de escribir en casa, porque solo poseer una máquina de escribir era algo muy, muy peligroso, ¿no? Y entonces para hacerla desaparecer en trocitos, ¿no? Y tú me contabas que también los grupos de afinidad iban a robar máquinas de escribir justamente porque el conseguir escribir, el conseguir publicar algo de prensa y difundir, pues era para decir, sí, sigue, bueno, una mínima resistencia, pues algo sí, sigue claro, en pie, ¿no? La mayoría en el exilio, ¿no? Pero los que estaban aquí también. Poco a poco, luego no vuelven a enlazar con la red. Sí, de fet, bueno, tinc un llibre preparat per sortir, que algun dia sortirà, porta un any i pico en galerades. No sé quan sortirà, millor quan surti ja està passat. Però que és sobre és una cronologia de la lluita i repressió entre el 39 al 75. Sí, 70, bueno, 76, 77, no? Que va de Eduardo Barrio Vero, que és un abogat del moviment del Tribunal Popular a Barcelona, que la posseien només entre a Barcelona, i Laureano Cerrada, que és un que se dedicava a falsejar documents, que mor a París en un disparo. Bueno, en una, jo què sé, en el 76, d'una manera molt turbia. Bueno, entremig, jo intento recollir tot el que passa, el que puc certificar del moviment llibertari. I entre aquestes coses n'hi ha això que acaba de comentar, com els grups d'acció, entre cometes, de l'època, hi ha alguns
que fan, més que pensant en robatoris econòmics, fan accions per robar màquines d'escriure, per poder després fer els projectils que volíem fer. No? O sigui, n'hi ha a Barcelona, tinc recollit algun que altre cas, per Clot i per Poble Nou, que fan un atracament a una fàbrica, a les oficines de la fàbrica, però a més l'objectiu és emportar-se dos o tres màquines d'escriure. No estan pensant en jo que sé, ni en la pasta, ni en un offset o el que pugui saber, no? Estan pensant en una màquina d'escriure, perquè en aquell moment no era fàcil tindre una màquina d'escriure. De fet, les noies que vaig conèixer, bueno, les noies en el seu moment, que vaig conèixer de l'Ateneu Enciclopèdic, la germana Giral i la germana del Jordi Arquer, que va ser del PUM, aquests me parlaven que el que van voler amagar de l'Ateneu Enciclopèdic, quan van entrar el 26 de gener del 39, van entrar a l'Ateneu, el que van voler amagar tenien esquís, perquè anaven a esquiar a la Molina, van voler amagar els esquís i les màquines d'escriure. I les van amagar al terrat, en tenien una xabola, no sé què tenien, al terrat del costat de l'edifici on estava l'Ateneu, ho van amagar allí durant dos o tres mesos i després van anar a buscar-ho. Era l'únic que els preocupava. Bueno, això sí, havien trencat abans les fitxes dels socis, les havien trencat abans que entressin les fatxes, perquè era el botí, el que buscaven les fatxes, era simplement, el que més buscaven era les fitxes dels ateneïstes, dels sindicalistes, de qualsevol partit, tot això, i això ho van trencar uns dies abans que entressin les fatxes. Para insistir en la importancia de la cultura y los papeles en ese momento, por un lado, el Ateneo mismo o los Ateneos destruían las pruebas, ¿no?, de los socios y de las personas que pasaban por ahí para que no hubiera represión y no encontraran documentos, ¿no?, para relacionar unas personas, las personas con los Ateneos y la... Y por otro lado, pues hubo quema de documentos y expolio de todos los documentos, ¿no?, de todo lo que encontraban que fue a acabar en Salamanca, o libros quemados en la calle, o sea, todo queda muy poco, ¿no?, para luego conseguir descubrir esa historia, pues sí, por un lado se destruyó todo por una razón o por la otra, ¿no?, para que no lo encontraron, lo destruyeron las mismas personas que habían participado. Por el otro lado, se llevaron papeles para intentar reconstruir quién había participado más, y luego hubo quema de libros y de documentos que también se consideraban peligrosos, ¿no? Bueno, lo que no podemos imaginar es la por que van a pasar pues todos nuestros avis o nuestros padres, o yo qué sé, la por que tenían cuando arribaban, sobre todo porque la primera... Aquí a Girona, pues me imagino que va ser el mateix que a Barcelona, però el primer que arribaven eren els moros. Era la banda del mor, ma mare sempre tenia al cap els moros, que arribaven els primers que arribaven, i si no veien... I jo, bueno, no sé si cal explicar-ho, però ma mare era un pis de molt gran, però eren tot... La meva mare era petita, en 7 o 8 anys, 9 o 9, i totes les habitacions eren noies, no? Els moros, quan van arribar allí, pues era l'Eden per ells, no? I, bueno, van passar coses, a mi no, i ma mare m'ho explicava, i m'ho va explicar quan li quedaven dies per morir. No m'ho va explicar quan jo era ja militant del moviment llibertari i tot això. No, m'ho va explicar quan li quedaven 5 dies abans de morir. És quan m'explica el que havia passat a casa nostra. Això era molt fort. Pues bueno, això és el que passava a Barcelona, passava aquí, passava allà. I és la derrota porta això, no? I bueno, la pedagogia i els profes, no sé si parlem d'algun profe, per exemple, recordo el Jaume Llosa, que me parlava dels seus pares, que els seus pares eren... El Jaume Llosa era el director del CSIC a Barcelona durant uns anys,
pues va a ser director con el yo del Felipe, va a ser director de las ediciones del CSIC. El CSIC es la cultura, no sé por dónde la ponen, ¿no? Pero la ponen muy alta. Bueno, yo era un tío muy inteligente que tenía una tesis doctoral sobre el darwinismo y todo eso. Ella va a morir, pero era un buen compañero de l'Ateneo, un tío profundo. Pero bueno, tenía eso, tenía la cansa de que els seus dos pares, que havien estat professors del seno, después bueno, no van poder fer més que classes particulars durant tota la seva vida, la resta de la seva vida. No podien fer una altra cosa. Classes no, sense fer, bueno, no sé, sense cotitzar, sense res. No? Va ser un desastre. En fin, cosas de esta, eso es la pedagogía. No, y después de tantos años de represión y silencio de alguna forma, pues si llegamos a los años 70, lo que se intenta recuperar justamente los papeles que habían, los pocos papeles que habían quedado, o los varios militantes que seguían vivos y que habían guardado unos materiales o unos libros, y es en el 77 más o menos que empezáis a reconstruir el Ateneo Enciclopèdic Popular, ¿no? En el que tú participas también. Bueno, en el 77 hem creat el Centre de Documentació Històric Social. L'objectiu era una mica el que després descobrim, no teníem en aquell moment tampoc, el 76-77 tampoc teníem la informació que teníem ara, no? Teníem tot molt més mesclat. I no solament això, l'Ateneo Enciclopèdic jo no tenia ni prou, perquè si el que havia existit, no? Després quan anàvem a Sabento, que havia existit i tot, i a més el costat de casa i tota la pesca, és quan vaig dir, hòstia, això és el nostre, no? Perquè n'hi ha una diferència entre els Ateneos populars i els Ateneos llibertaris, tot i que hi ha el corazón partido, no? Perquè s'estimes a tots dos, però te dones compte que els Ateneos llibertaris no van tindre temps. Jo ara estic fent també un treball sobre l'Ateneo, Ateneo Llibertari Faros, no? Que era l'agrupación cultural Faros, no? No es va poder dir mai llibertario, no? Inclús durant la guerra. Te dones compte que no van tindre temps de desenvolupar-se, però sí van ser capaços de crear la Federació d'Estudiants de Consciències Libres, perquè eren els que es creia que era en aquell moment la gent que tenia capacitat. Eren els que podien dirigir aquella revolució que la gent de, jo no sé, de 20 anys, que té la sang fugint, no? Que té la sang en el moment oportú, no? De 18 a 22 anys és quan tens la sang en el puesto, i és el moment que creus que pots canviar el món o canviar-ho tot, no? Després ja van canviant les coses, però és el moment. Si no, com fas en aquell moment? Bueno, doncs aquesta gent va crear la Federació d'Estudiants de Consciències Libres, que, bueno, va quedar mig camí, no? Però és la gent del moviment llibertari. Nosaltres anem a optar per reconstruir l'Ateneo Enciclopèdic perquè tenia un ventall de propostes impressionants, des del moviment llibertari fins al PSUC. O sigui, perquè té diferents etapes. Hi ha diferents etapes que cada etapa l'ocupa cada any. Primer estan els llibertaris, després estan els nacionalistes, després està el bloc obrer i camperol i acaben el PSUC, no? És aquest el seu recorregut del primer terç del segle XX. Ara, de moment, el controlem els llibertaris, entre cometes, però bé, pot ser que algun dia vingui algun d'una altra tendència i se l'emporti on sigui, no? Bé, nosaltres el que intentem és recuperar la història perquè no ens enganyin, recuperar la història des de la base, no? La idea de recuperar el Centre de Documentació i l'Ateneo és que tindre els papers de la documentació per nosaltres mateixos valorar el que hem valorat, no? I això és més que la universitat, eh? I això és el que nosaltres hem practicat fins a l'avui, no? Pràcticament, bueno, avui en dia n'hi ha un dels arxius, el nostre, el del centre dels més importants del moviment llibertari d'Europa. Entre els tres primers
tranquil·lament podem estar nosaltres, de moment llibertat espanyola, bueno, en àmbit, tot i que tenim molta cosa inglesa, portuguesa, japonesa i coses d'estes, però, bueno, del moviment en llengua castellana, bueno, en català, bueno, en català no tant, però bueno, també n'hi ha coses, no? Pero, y funcionó mucho que fue punto de encuentro para los que habían combatido y los viejos militantes, que sí. Entonces ya tenían un sitio donde volver a encontrarse, ¿no? Volver a primero contar su historia, volver a encontrar a personas que no habían visto desde hace años y bueno, sí. Mantener viva su historia también, ¿no? O sea, conseguir recuperar la voz, porque en el 77 todavía o sea, habrán ido desapareciendo, ¿no? Y David Paz, uno que murió en 2009, es uno de los últimos, luego, bueno, alguno, duró algunos años más, pero ahora ya no queda nadie, pero habéis dedicado muchos años a recuperar los materiales que ellos tenían y su viva voz, ¿no? Para aprender lo que habían vivido, ¿no? Y aprender otra manera de vivir, de la que tampoco sabíais vosotros, o como dices tú, pues para volver a construir la historia vosotros mismos, sin que nadie te la cuente desde afuera y distorsionada. Sí, sí, bueno, después va a ser un momento muy importante, mucha riqueza en el sentido de que no conectamos tant en l'exili llibertari, sobretot en l'exili llibertari, el que viene aquí també, però també en el PUM, i anem fent molts viatges a l'exili, en furgones, carregant, primer la policia francesa o l'espanyola, el miraven, quan passaven la frontera, el miraven encara, volien, estos que hacen, con qué trafican, no? Estàvem a vegades a Portbou, no, a la Junquera, passàvem 3 i 4 hores abans de que, bueno, vale, al final ens deixàvem passar, però a vegades, perquè portàvem furgones carregades de documents a tope, a la premsa que he comentat, així, però a vegades deien, estos tios què hacen, no? Esto pa que sirve. I nosaltres deien, sí, sí, esto sirve, no? I hem empenyat, no? Bueno, hasta que dic que anem a ocupar el que avui en dia és el CCCB. Anem a estar 18 anys allà dintre ocupant aquell espai, en un moment en què el director era de Falange, o sigui, això en democràcia, el director era un falangista, però estava allà dintre, i anem a estar ocupant 18 anys fins que el Ramoneda i el CCCB, bueno, en un moment de, bueno, quan ja començaven a faltar els jaios de la FAI, ja no podien, van aprofitar per matxacar-nos una mica i fotre'ns fora, no? Però 18 anys no m'aguanta allí, cada dia fèiem una activitat o el que fos. I bueno, allí anem connectant molt i anem creixent molt, no? Després n'hi ha pujades i baixades, però bueno, no sé. Jo tinc una pregunta, bueno, un parell de preguntes, comentaris. Una, o sigui, per una banda, quan concretament es creia l'Ateneu Enciclopèdic i la importància que va tenir a nivell de formació, perquè jo he llegit, no?, que ja s'hi feien cursos, que hi van passar molts mesos i tal, durant els anys 20-30, crec. I després l'altre comentari és, has parlat de l'exili, del que va suposar, de l'intent de retrobar-se, no?, del moviment llibertari. Què va passar que o no es va reconstruir, o també parlant, pensant en els 70, la transició, no?, els joves llibertaris, de les jornades de llibertàries al Parguell i tot això, que crec que hi havia com unes discrepàncies, unes diferències entre el nou jovent, o el jovent dels 70, d'aire llibertari, i els vells militants, no?, com si fossin dues cultures polítiques molt diferents. No sé si podries comentar-ho sobre això. Bueno, sí. És una impressió. Sí, sí, no, era molt, era, clar, és que n'hi ha una pintada a Sants que deia, bueno, com era aquella, no me acuerdo, bueno, vull dir, ja estamos aquí o algo así, no, bueno, ya hemos vuelto o algo así, no? Sí. El que era molt, eren dos mons diferents, eren dos mons, no cap la menor dubte, que eren dos mons diferents,
el del Parkway, l'Underground. Jo en aquell moment era secretari d'organització de la Federació Local de Barcelona. Jo m'havia reunit con el governador civil en una taula del govern civil immensa i el tio me deia la mani no passa por aquí. Y yo decía, pues yo no puedo cambiarlo porque tengo que hablar con 100.000 personas y no tengo tiempo para reunirme con 100.000 personas. y la mani va passar per un altre d'ells, no? El governador se'n va fotre el camp i ja està, però me'n recordo perfectament d'aquestes històries, coses semblants. Però en aquell moment n'hi ha més que un problema generacional, és un problema de tendència del moviment llibertari. Ja. N'hi ha gent que encara que tot hi participa, n'hi ha el sindicat de en aquell moment era el secretari d'organització de Barcelona, i arribo un dia a la federació local, quan, el primer dia que arribo, els del sindicat d'espectacles, el Cases, Josep Cases, ¿quién es el secretario del sindicato de la construcción? Per creure-ho, no? I jo allà, mira, calladet, jo aixecava perquè no em vegi, no? I hòstia, era un jaio d'aquells que, quan la placa, no? Perquè tenia la mania de que jo representava una tendència i jo no representava cap tendència. Jo era amic d'uns, però no representava cap tendència. Bé, aquests eren els que no volien portar endavant qualsevol iniciativa que, bueno, que agradés al jovent d'aquell moment. Tot i que ell participa en els debats, si veus les cintes de vídeo del Cine Diana, aquest home està allí en el Cine Diana, no? Però bueno, hi havia aquesta dicotomia, no? Que no volien participar. La vella guàrdia, diguem, amb les noves corrents llibertàries? Havia diferència, perquè, bueno, primer és que la gent, com arriba al moviment llibertari, la gent? Jo ho explico en algun article, com arribo jo i com arriben molts, no? Arriben quan els diferents, perquè tothom comença o bé la universitat o bé les associacions de veïns. I les associacions de veïns estan ocupades pels comunistes. I els comunistes no et deixen cap. Els comunistes es tanquen i no et deixen cap fletxa, sempre hi ha una fletxa. I com nosaltres, al partir del 74, en la gent que porta la revista Star o la gent que porta l'Ajo Blanco, és com, hòstia, aquell porta l'Ajo Blanco, o aquell porta l'Star, xaval bé. Així com comencem els col·lectius llibertaris, la gran majoria, perquè com comences a, bueno, per part dels col·legues que tens afins ja del barri i coses d'aquestes, però la gent que no coneixes de res i veus que porta aquesta revista, hòstia, aquest deu ser un tio cachondo, no? Bueno, liberado, bueno, el que vulguis, com el que vulguis dir, no? I com, així és com es van fer via. I és allà, aquesta és la gent que munta les jornades llibertàries, no? Que després la volíem, bueno, jo volia muntar-la cada any, no? Però no va poder ser. N'hem muntat una a Osona, a l'Esquirol, crec. Unes que també van ser, però bueno, ja eren més petites, ja era... però bueno, eren moments d'esclat, eren moments de llibertat, eren moments de dir-li a un poli que jo me planto aquí i si no te gusta, pues te calles i te vas. En aquell moment podia fer, això feia, no sé, feien coses. Després hi havia manis cada dia i cada dia hi havia hòsties a Barcelona, però passaven coses d'estes. No sé si he contestat. Sí, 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 sí. I no sé si queries de quan la tenen enciclopèdica. I potser el moment que està ara també podríeu, vale, explicar, sí, sí, una mica. La tenen en 1902, entonces justamente dentro de lo que contábamos ayer, o sea, la Escuela Moderna abrió en 1901, o sea que estamos en todo este momento de fermento cultural y de reorganización de Ateneos, de esta difusión de la cultura de manera horizontal, y se preocupa de hacer charlas para los adultos, entonces a nivel cultural y de idiomas, y hacía cursos de Esperanto, que también era otra de las preocupaciones, ¿no? De encontrar un idioma que estuviera
encima, digamos, de las cuestiones nacionales. Y grupos de excursiones, o sea, tener enciclopédicos que se convierten en algo no solo cultural, sino en todo, abarca todos los espacios de la vida, ¿no? Hacer gimnasia y excursiones al monte, naturismo y publicar revistas. Un punto de referencia para muchas actividades, que es lo que se intenta recuperar también en los años 70 y que funciona con las diferentes secciones de poesía y de excursiones también hasta que quedan en la Casa de la Caridad, que era el ex CCCB. Luego, desde ahí, ¿en qué años? Ayúdame, que os echan de ahí. 95. En 95 nos fotran afuera ya. Pues se quedan con la gran parte del Centro de Documentación Histórico-Social, que ahora hablamos de 30.000 volúmenes, en un espacio muy reducido y sin espacios o salas, lugares para poder volver a mantener vivo el Ateneo con las actividades que hacía. Entonces, pues hay una etapa mucho más baja, digamos, ¿no?, en el que se concentra todo en el archivo simplemente, y en la poder consultar los documentos, pero en el que falta el espacio para poder hacer otras actividades y mantener esta vida que siempre había tenido, ¿no? Hasta los años 2000 también, o sea que después desde Raval se pasa a estar en un piso del Eixample en el Passeig de Sant Joan, que entonces aún más alejado, digamos, del barrio donde había nacido y donde se había desarrollado sus actividades, en un barrio, digamos, donde no hay red. Y la lucha, la reivindicación del Ateneo ha sido durante muchos años para volver al Raval, cosa que ha conseguido desde hace 2 años. En septiembre. En septiembre. ¿Aquest setembre? Ahora mismo, sí. Sí. Pero hi va haver una prèvia. Ah, ja pensava que una prèvia que s'havia recuperat ja. No. Era el del Passeig de Sant Joan. Sí, el Passeig de Sant Joan sempre ha quedat presidiat. El Passeig de Sant Joan és una... Bueno, el sortir de... de la Casa Caritat, de Montalegre 5, anem a pactar un piset, bueno, vam posar un piset al Passeig de Sant Joan, no? Tenim un piset al Passeig de Sant Joan i ara tenim un piset al Passeig de Sant Joan i un espai al Raval on podem fer activitats. Y bueno, el Raval está desde septiembre. Planta baja, con muchas salas, sí, donde la gente va y viene, no es un piso. Bueno, la idea es crear un centro que sigui força interessant, bueno, en todos los sentidos, tanto social como culturalmente. Allí pensó que tenemos la gente de la xarxa veïnal, la seva conflictivitat, las conflictivitats que hi ha en el Raval, que son muchas. El Raval Rebel, que es la gente de... Bueno, la gent que va parar els desnonaments, una part, en dos grups, un grup de la CUP i un altre a xarxa, bueno, aquest, Raval Rebel, que són els que estan cada dia a les 8 del matí allí parant els desaucis del barri. Després, la radiocontrabanda. I alguna cosa més, ja. No me'n recordo. Els Jaio Flautes, que també, una part dels Jaio Flautes també estan allí, perquè també hi ha una sessió, no sé exactament quin, però bé, sé que estan allí els geniflotes, tenen allí les seves reunions. Hi ha la gent que, l'anti-Covid, la gent que reuneix a les manis, també es reuneixen allí, o sigui, i a part la secció d'història i la secció de literària i coses d'aquestes, no? Però bé, estem en un inici, encara estem en rodatge, perquè això, en realitat, anem a començar aquest setembre, quan aterrem realment al Raval, i encara n'hi ha molta gent que no es coneix. Però bé, hi ha tots aquests grups que sempre n'hi ha algú, és Ràdio Nicòsia, que és molt important pel tema psicològic i aquestes coses, n'hi ha molta... Bé, estan allí, estan amb nosaltres cada dia, i aquests ocupen un espai bastant de temps i se l'han pres molt seu, i a mi m'agrada. I bé, anem fent coses. Demà tenim una xerrada de la Valèria. I coses d'aquestes, no? No sé. I he portat unes quantes revistes, les que he portat solament 4.
que vaig repartir amb vosaltres. Després, l'última que han tret, en la que, bueno, després són la repartiu, o la sorteixeu, que fa més de 4, em sap greu. I, bueno, no sé què... El que sí volia dir és una cosa, que l'arxiu de Salamanca és un arxiu repressiu, pensat en la repressió, i està muntat per dos catalans, que és Joan Busquets, no, Joan Busquets, que és un capellà, un reverendo, que estava, bueno, té fixat contra la maçoneria i el separatisme català, i el Beltrani Mosito. El Beltrani Mosito, que era un altre català que ja va fer el Pitxero Las Artes als anys 20, aquell que assenyalen els que la gent, els sindicalistes, perquè es mati, perquè s'apliquin la llei de fuga. Aquesta gent és la que van continuar assenyalant a dit a tots els catalans que havia que reprimir, no? I són els que bueno, dissenyen el que serà l'arxiu de Salamanca, conegut com l'arxiu per la repressió. I això m'agradaria que quedés clar, perquè són dos madrids catalans, que són els bordes, que bueno, que queden ahí, que queden per la història, no? Y no sé qué dimes. No, ahí dejamos la palabra, ¿no? Pero si seguimos por los años 70, quizás con el Albert. Muy bien. Ah. Jo volia demanar, a nivell d'Ateneu Enciclopèdic, de treball, de documentació, o sigui, quina relació teniu amb els pobles i les zones rurals, perquè sí que es concentra tot molt a Barcelona, no? Tot el moment llibertat i tal, però no oblidem que, per exemple, a comarques hi havia moltes alcaldies de la CNT, a la Garrotxa, a Vallemba, Santa Pau, etc. Hi havia moltes alcaldies abans de la invasió franquista, etc. O sigui, tota aquesta documentació, heu anat a veure ajuntaments, teniu informació de municipis petits, de realitats, a la Vallemba hi havia una col·lectivitat molt potent a nivell llibertari de pagesos, etc. No sé si hi ha cosa treballada o no. Jo estic a la CNT i sé que hi ha algun company que està posat, però... De la Rocha conec el Dolot, sí. I que no sé, ara no sé què... Marcel? No, un altre. O Xavi? Sí, però no tenim treballat. O sigui, nosaltres tenim 4 o 5 exposicions que anaven, que itinerants, no? Una exposició que era sobre el Ferrer i Guàrdia, que va anar per tot Espanya, va anar per França i va anar per Itàlia, no? I arriba un moment que no sabíem on estava, no? Fins que va tornar a Palet de Barcelona. N'hi ha una altra sobre la Barcelona als anys 20, o sigui, l'època del pistolerisme, que també ha recorregut bona part d'Europa, i bona part de Catalunya, principalment, perquè està en català, i aquesta no sé si va anar... No sé. I n'hi ha una sobre la premsa llibertària i clandestinitat, que aquesta també ha recorregut bastant Catalunya, l'ha recorregut tota, però clar, a la Rocha o Olot, l'altre dia comentava el company d'Olot, no va anar. Llavors quan la demanen, doncs van a Figueres, va anar una, crec que la del Sant Quim va anar a Figueres una vegada, però jo què sé. Què més n'hi ha? No sé si hi ha documentació, la que ara recordi, pues, de local d'allò no en tenim. Potser tenim, per exemple, documentació de Sant Celoni, d'Igualada, d'aquests puestos sí que n'hi ha, no? De col·lectivitzacions d'Igualada i de Sant Celoni, aquesta és la que recordo, n'hi ha molta. No? Per exemple, de pedagogia, d'experiències de pedagogia llibertària a la Rocha, no ho sé. No hi ha massa documents en aquest sentit, i segur que hi havia experiències, segur. Hi ha un mapa escolar projectat pel CENU, a la Garrotxa, que està a l'arxiu comarcal, on hi havia la idea de les escoles que s'havien de construir. Això que no hi havia vist, no hi havia identificat.
Jo tenia una prova, no sé si m'acabava. Sí, sí, bueno. Perdona, anem una mica enrere. La relació durant els últims anys del franquisme, del moviment llibertari aquí, o transició, i amb els que, els que estaven a l'exili, quina va ser la relació, si és que n'hi va haver? La relació és molt poca. Que, quan aquí arriba la CNT, diguem, el moment de el febrer del 76, quan es forma, n'hi ha 40 i pico de grups que es programen hereus d'aquella CNT. O sigui, quan es crea de nou la CNT, es reuneixen allí a la Bordeta, a l'Església de Sant Medí, es reuneixen 46 diferents grups que es declaren hereus. Llavors, posar tot això d'acord ja va ser molt... El que passa que bueno, no havia massa connexió en aquell moment. En aquell moment, a l'Assemblea de Catalunya, en aquell moment hi havia dues persones del moviment llibertari, però que no tenien massa representació. Bueno, estaven allí perquè es coneixien amb tots de la presó o el que fos, però no perquè tinguessin contacte directe en l'exili. O sigui, que és un període, no sé si en el qual el PSUC, els últims anys del franquisme, el PSUC és el que acapara tot aquí. Inclús el Partit Socialista no tenia res. El Partit Socialista l'any 82, quan surt, necessita de tothom, de l'LCR, de l'MCR, de no sé què. Necessita omplir la seva... Quan guanya la selecció, no, té 15 militants en tota Catalunya, no té més, el Partit Socialista, i necessita el PSUC, que era el que tenia la força en aquell moment. I el moviment llibertari, pues, entre que l'exili s'ha envellit, potser n'hi ha una mica de força, si estires una mica del fil de la gent que estava en el Mil o en el Gali, si estires una mica de gent jove, però el que més, n'hi ha una assemblea llibertària a la Universitat de Barcelona, però són quatre, i acabo, el Didac, el Gerard Jacques, n'hi ha 4 o 5 companys, no? Però molt poc de gent, diguem, de 30 anys, de 20 i pico, 30 anys, n'hi ha molt poca gent. I la connexió és molt poca, no sé. I l'altra, perdona, la receptivitat dels partits polítics que es van constituir, que es constitueixen, com miren i us tracten el moviment llibertari? Fatal. Bueno, sempre sobretot, bueno, està clar el tema del pacte de Moncloa. Bueno, en un primer moment el pacte de Moncloa està tothom contra el pacte de Moncloa, inclús els comunistes. Però després, quan parlen de repartiment d'allò, desapareix tothom i es queda, la CNT es queda sola. I quedar-se soles quan van a parella. Bueno, els partits ho traten fatal sempre. Sempre ens han tractat fatal. Bueno, avui en dia quasi també, no? Si poden. Jo recordo, per exemple, les reivindicacions del moviment de l'Ateneu, que reivindic. La nostra reivindicació ha estat, si un ajuntament feixista es va prendre un local, un ajuntament democràtic ens té que retornar el que ens va prendre el feixista. Aquest ha estat el nostre argument, simple, molt simple, sí. Però que hem anat allí com aixecant durant 20 i pico d'anys, no? Però recordo, per exemple, els convergents, no diré el nom, perquè no cal, del Raval, em van dir, tu no tindràs mai un local cedit per l'Ajuntament, no? I bueno, ja el tenim. I fa molt de convergència. I falta un altre. No és el definitiu, que falta un altre. No sé quan arribarà. I l'última és una pregunta de xafarderia dita, que es pot xafarderejar. Quina opinió teniu de la Fundació Ferriguana? Bueno, conec alguna persona d'allí, no tinc massa referències d'ell perquè crec que és un altre nom, completament diferent del nostre. Llavors, el que sí recordo
és que un dia, quan nosaltres anem a fer l'exposició, i parlant del 90, crec, que, o 80, no, que nosaltres anem a presentar l'exposició, anem a fer una exposició de Ferrer i Guàrdia, estàvem tots contents, en el Pere Solà, tal i qual, anem a anar a l'Ella, tots contents, i jo molt ingenu, sempre estic molt ingenu, però estàvem allí a l'Ella i estava la família, i estava la família del Ferrer, aquell dia em vaig donar compte de la fundació, estava la família del Ferrer que va aixecar i davant de l'alcalde de Alella va fer la donació de la documentació de Ferrer i Guàrdia. I vaig ser la dona, jo esperava que ens digués a nosaltres, aixecant-se i no, va dir, la Fundació Ferrer i Guàrdia, aquí se li entrega això. I la Fundació Ferrer i Guàrdia no havia fet res per aquella exposició, ni havia fet res en aquell moment i se'n va emportar el legat d'en Ferrer. Jo no sabia en aquell moment ni que existia, no? I em vaig quedar, tio, bueno, crec que, bueno, està la maçoneria, etc. Després anem a tindre una altra relació que va ser el seu director, crec que era un rector de, o era algo important en la, en la Facultat d'Història, i en els companys italians de Pisa, es va posar allí un marbre de Carrara en un dibuix molt, bueno, una alegoria que estan matant a uns guardes que estan matant a, estan afusellant a Ferrer i Guàrdia. Però no he tingut mai una relació, mai he parlat 5 minuts amb ells, no sé. Curiós. No sé, no han tingut massa relació, ells tenen una altra dinàmica, una altra vida, no sé. Yo por otra parte he conocido lo de ahora, ¿no? Él habla del principio de cuando nació un poco la Fundación Ferrer y Guàrdia. Yo por mi parte, del trabajo que, han hecho, que están haciendo ahora, creo que es muy, puede ser muy positiva la recuperación a nivel institucional también de la figura de Ferrer y Guàrdia, que de todas formas nunca se había recuperado completamente, ¿no? Porque siempre se había quedado en como revolucionario y como algo un poco relacionado con los hechos de la Semana Trágica, y en septiembre del año pasado pues hicieron un simposio internacional para reivindicar también con las instituciones, ¿no?, la figura de Ferrer y Guàrdia, y entonces creo que es un trabajo muy positivo, además del trabajo que llevan adelante sobre la educación laica, ¿no?, sobre la injerencia de la Iglesia en la educación, y entonces pues yo por la parte de los últimos años el trabajo que veo creo que es muy positivo en este sentido. Bueno. Muy bien.